a l'espera d'alguns canvis per demà. Avui de nou hem tingut un dia totalment dominat pel sol, amb temperatures fins i tot una miqueta més altes que les d'ahir. A les imatges del Meteosat veiem els núvols alts que sobretot este matí estaven presents a les zones de més al nord de Castelló, acompanyant el vent de mestral que ha donat ratxes entre 30 i 50 km per hora. Cada migdia ha entrat esta franxeta de núvols alts que ha deixat el cel entre aïnyat i una volta passada llarg les temperatures s'han recuperat. Han baixat una miqueta a migdia, però després s'han recuperat. De fet, les temperatures màximes han pujat un parell de graus respecte a les d'ahir. Les més altes al voltant d'aixòs 23 graus de Xàtiva, també d'Elx, 24 graus a la temperatura màxima d'Orihuela. A les capitals, temperatures entre els 20 i els 22 graus de Castelló. I només en les zones més interiors i el nord de la comunitat, les temperatures més fresquetes entre els 15 i els 18 graus. Hem de veure un embolsament d'aire fred que hi ha a les capes altes de l'atmosfera a 5.500 metres d'altura. El tenim demà migdia just damunt la vertical de la Comunitat Valenciana i això afavorirà el creixement de núvols d'evolució que esperem puguen disparar-se a partir de migdia. Però l'oratge en principi ve marcat per les altes pressions situades al sud-oest de Gran Bretanya, abracen tota Anglaterra, tota Irlanda, tota França, tota la península ibèrica, però sí tenim aquesta franja de núvols, aquesta línia d'inestabilitat, que és un reflexe del fred a les capes altes de l'atmosfera. Esta pròxima nit tindrem encara vents de mestral cap al nord, el cel ras a tota la comunitat i temperatures sense canvis. I demà començarem el dia amb sol, temperatures amb poques novetats, alguns núvols baixos en zones de litoral, algunes boirines en zones més fondes de l'interior i a partir de migdia creixement de núvols d'evolució en zones de muntanya que esperem que ja a última hora del matí, a primera hora de l'esprada, puguin descarregar algun ruixat i alguna tronada, especialment en les zones més interiors de València i també d'Alacant. A mitja vesprada arribaran les comarques més centrals i a última hora de l'esprada o a poqueta nit podran tocar també les zones més costaneres, les temperatures un poc més baixes. Dijous recuperem el sol, pujaran les temperatures i divendres, i sobretot de cara al cap de setmana, sembla que l'oratge es mantindrà estable i les temperatures tendiran a pujar. De moment és tot, que passen molt bona nit.